Emancipació, empoderament i cohesió social són els tres eixos del nou Pla Local de Joventut. Es defineix com una eina útil, un full de ruta de les polítiques públiques de joventut dels propers 4 anys que pugui adaptar-se a les necessitats i als canvis. El Sindicat Metges de Catalunya, el majoritari entre aquest col·lectiu professional, ha convocat 2 jornades de vaga el mes que ve, el 25 i 26 de gener. Ho fa per demanar més inversió al sistema públic de salut i millores en les condicions laborals. Es queixen que hi ha metges que han de rebre 60 visites en un dia o que n'arriben a tenir fins a 10 de programades a la vegada. Metges de Catalunya també avisa que pot perillar el relleu generacional. La Factoria Cultural de Terrassa presenta 25 espectacles per a la pròxima temporada que s'allargarà fins al mes de juny. A banda dels ballets de Lausanne i el Ballet Nacional de Cuba, dins de la programació de dansa, destaquen els espectacles familiars, el teatre, els concerts i tributs pensats per a tots els públics. Bona tarda. Nou Pla Local de Joventut que haurà de ser aprovat pel ple de l'Ajuntament de Terrassa la setmana vinent. S'ha elaborat per ajudar els joves d'entre 16 i 35 anys a desenvolupar el seu projecte vital i garantir la igualtat d'oportunitats. De fet, és una franja d'edat conformada per 33.000 persones a Terrassa. Una eina útil, un full de ruta de les polítiques públiques de joventut dels propers 4 anys que pugui adaptar-se a les necessitats i als canvis. Així ha definit la regidora Ona Martínez el Pla Local de Joventut 2022-2026 que s'ha presentat aquest dimecres al matí a la Casa Bauman. Després de fer una diagnosi quantitativa i qualitativa de la situació actual i comptant amb la participació directa dels joves, s'ha dissenyat un document que té 3 eixos, emancipació, empoderament i cohesió social. Les 72 actuacions que se'n deriven s'avaluaran de forma continuada anualment i a final de tot el període. Aquest pla s'ha elaborat per ajudar els joves d'entre 16 i 35 anys a desenvolupar el seu projecte vital i garantir la igualtat d'oportunitats. Per això, moltes de les mesures parteixen del mateix col·lectiu i per fer-se realitzar han de ser transversals. L'emancipació, però, és l'eix principal i la primera gran actuació serà el Pacte per l'Emancipació Juvenil que s'assignarà a principis de 2023. El que fa és situar uns compromisos molt de ciutat i molt de base, però que situa el tema en el debat públic i es situa el tema des de la perspectiva de conjurar-nos en què efectivament és una realitat que s'ha d'abordar, que se n'ha parlat molt poc i que tots plegats hem de dir que han de ser les prioritats de la ciutat. Des del Consell sempre s'ha intentat donar una visió molt crítica i aportar tot el màxim possible en aquest pla perquè directament és algo que ens pot beneficiar moltíssim com a Consell, com a joventut. El document s'aprovarà al ple de desembre. L'Ajuntament de Terrassa ha presentat aquest migdia la nova guia de recursos per a persones amb discapacitat adquirida impulsada per les entitats de la taula de capacitats diverses. Es tracta d'un document que vol orientar aquelles persones que han patit un accident o una malaltia que els ha causat una discapacitat. El document està redactat en lectura fàcil, es podrà trobar al web municipal i es distribuirà a entitats, serveis socials i centres hospitalaris. La guia aporta la informació necessària per afrontar la nova situació que pot generar incertesa i frustració. Aquesta eina presenta els recursos i els serveis existents a la ciutat per ajudar-les a adaptar-se i viure una vida plena. L'acte ha comptat amb la intervenció de testimonis que han explicat la seva experiència i també s'ha fet una taula rodona. Metges de Catalunya manté la convocatòria de vaga pels dies 25 i 26 de gener de l'any vinent per reclamar millores en la sanitat pública. Aquest sindicat és el majoritari entre els metges i va portar el passat novembre 54.000 signatures al Parlament de Catalunya per demanar que es reverteixin les retallades i contractar més professionals. 6 mil·límetres.
El Sindicat Metges de Catalunya, el majoritari entre aquest col·lectiu professional, ha convocat dues jornades de vaga el mes que ve, el 25 i el 26 de gener. Ho fa per demanar més inversió al sistema públic de salut i millores en les condicions laborals. Es queixen que hi ha metges que han de rebre 60 visites en un dia o que n'arriben a tenir fins a 10 de programades a la vegada. Metges de Catalunya també avisa que pot perillar el relleu generacional. Cada cop més professionals joves miren a l'estranger per desenvolupar la seva carrera i s'espera que uns 9.000 metges es jubilin en els propers 10 anys. I ara ha d'haver-hi un relleu. En l'actualitat, el relleu està decidint que no vol continuar en el sistema públic de salut i, per tant, busca altres opcions, sigui l'estranger, sigui l'activitat privada, i el que hem de fer és donar unes condicions laborals i retributives prou atractives perquè la gent, també amb la millora de les condicions assistencials, no es plantegi el que s'està plantejant ara, que és abandonar. La convocatòria de vaga s'ha fet amb 2 mesos de marge per, diu el sindicat, donar temps al Departament de Salut per asseure i negociar. De moment, no hi ha hagut cap trobada entre les dues parts. Venim fa molt de temps advertint que això ja no se sosté i les administracions no fan res. I sembla ser que l'única forma que tenen per poder reaccionar és convocar una vaga. Però per això l'hem convocat amb 2 mesos d'antelació, perquè entenem que, primer, la ciutadania ha de tenir molt clar que si arribem a la vaga no és pas per culpa nostra, sinó perquè l'administració no ha fet res per corregir la situació. I dos, perquè entenem que durant aquest temps s'hauria de poder produir aquesta actitud per part de l'administració per posar-hi remei. Metges de Catalunya ha explicat que fa un mes les llistes d'espera per procediments quirúrgics eren les més altes de la història del país. Nou pas en la implantació de les zones de les baixes emissions en municipis de més de 50.000 habitants, com Terrassa, previstes per al 2023. L'Ajuntament ultima un decret pel requeriment del Ministeri i poder optar així a la segona convocatòria d'ajudes europees Next Generation. A la primera convocatòria, Terrassa va aconseguir 8 milions d'euros que s'invertiran a partir del gener en remodelar nombrosos carrers. Ara se n'esperen 7,7 milions més per avançar en la reducció d'emissions contaminants a l'atmosfera. La zona de baixes emissions estarà delimitada pel passeig 22 de juliol, el parc de Vallparadís, la carretera de Montcada i el carrer Faraday. Entre d'altres mesures de promoció i difusió per a la reducció de la contaminació, contempla una consulta ciutadana. També us expliquem que el projecte Reempresa ha evitat el tancament de més de 3.800 petites i mitjanes empreses catalanes en els últims 10 anys. Es tracta d'una iniciativa que posa en contacte persones que volen traspassar el seu negoci i gent que busca un projecte ja en marxa per emprendre. Tot plegat també ha servit per evitar la pèrdua de 17.700 llocs de treball. El Centre de Reempresa de Catalunya ha aconseguit salvaguardar més de 10.000 llocs de treball al llarg dels 10 anys de la seva existència. La patronal CECOT i el Departament d'Empresa i Treball de la Generalitat de Catalunya han celebrat aquest dimarts a la tarda un acte per commemorar l'aniversari. Aquests 10.000 llocs de treball salvaguardats s'ha aconseguit a través de les més de 3.600 empreses que s'han transmès amb èxit a Catalunya. Es tracta d'una iniciativa de la patronal CECOT i la Fundació Autoocupació, que va néixer per reactivar l'economia, generar riquesa i mantenir ocupació. Segons els seus responsables, Reempresa ha demostrat ser un mecanisme eficaç per salvar llocs de treball, generar oportunitats i fomentar la innovació i la modernització del teixit empresarial. Tenim el repte de seguir explicant a emprenedors i emprenedores que a vegades no cal començar des de zero. Potser hi ha una empresa que busca un relleu que encaixa amb la idea de negoci que tenen al cap. També tenim el repte de seguir treballant amb el teixit empresarial perquè entengui que és possible trobar un relleu si es prepara amb temps suficient. La iniciativa detecta aquelles empreses en dificultats, susceptibles de ser transmeses i el seu possible creixement. Alumnes dels cursos de perruqueria i estètica de l'Institut Terrassa ofereixen al llarg d'aquest dimecres diversos serveis de manicura, trenes i massatge de mans a aquells ciutadans que així ho sol·licitin. Tota la recaptació anirà destinada a la marató de TV3 que es durà a terme el proper diumenge 18 de desembre.
D'aquesta manera, l'Institut Terrassa col·labora i se suma a l'edició número 31 de la Marató, la qual, recordem-ho, estarà dedicada a les malalties cardiovasculars, la principal causa de mort als països desenvolupats i un dels problemes actuals de salut pública més rellevants. El Terrassa Futbol Club es vol acomiadar de l'any i de la seva estada al municipal de Can Anglada, que ha estat casa seva durant pràcticament un any i mig, amb una gran festa. Per aquesta raó, el club terrassista ha anunciat una triple promoció d'entrada gratuïta per al partit aquest diumenge contra el Prat, a partir de 6:45 de la tarda. No pagaran entrada les famílies del futbol base del Terrassa ni els socis del Sant Cristòbal. El club terrassista vol agrair així el tracte que ha rebut durant aquests mesos d'exili de l'Estadi Olímpic, que a partir de la setmana vinent ja serà de nou el seu escenari habitual per a partits i entrenaments. També podran accedir gratuïtament a aquest darrer partit aquelles persones que participin en la recollida de joguines per a Creu Roja Terrassa. No deixem el Terrassa Futbol Club. Parlem ara del seu primer equip femení, que va perdre per 2-1 al camp del Pallejà en la 12a jornada a la Lliga de Preferent. Un resultat que pot comprometre la seva classificació per a la fase d'ascens. En canvi, el Manu Lanzarote va golejar 5-1 al Cué, al Pardinyes de Lleida, trencant així una dinàmica molt negativa de 7 jornades sense conèixer la victòria, amb un balanç de 6 derrotes i un empat. El quadre local ja va encarrilar el triomf en la primera meitat, que va finalitzar amb 3-0. Lívia Martínez i dues dianes de Clàudia Granja van marcar en aquests primers 45 minuts. La mateixa Lívia i Sara García van completar la golejada en un segon temps, en el qual el Pardinyes va aconseguir el gol de l'honor en la recta final del partit. Clàudia! La Lliga Europea de Natació ha donat a conèixer el sorteig de la primera fase de l'Eurocup femenina de waterpolo. El Club Natació Terrassa, que la disputarà per primer cop a la història, ha quedat enquadrat en el grup D, amb seu a Passos de Ferreira, al Portugal. Els seus rivals seran el Plebiscito Padova italià, el Desan neerlandès i els anfitrions Alpacense. La ronda se celebrarà entre el 13 i el 15 de gener. Els dos primers de cada grup accediran als quarts de final, mentre que el tercer i el quart tancaran la seva participació europea. El sènior femení dels Carboners va estar a punt de sumar la primera victòria a la segona catalana de rugbi. Va ser a la 5a jornada disputada diumenge al municipal de les Fonts, però el quadre agarenc va acabar perdent per 15-29 contra les Tintoreres, un equip que ha guanyat els 3 partits fins ara. Les terrassenques van anotar ràpidament el primer assaig mitjançant Marina Salvador, que en va fer 2, però les visitants van neutralitzar l'avantatge local amb 3 marques. De fet, un nou assaig d'Alba Jiménez va mantenir la igualtat en el marcador, però les Tintoreres van arribar més senceres físicament al tram final del partit i es van emportar el triomf en els últims 6 minuts, quan van assolir 2 assajos més i els punts dels xuts de transformació. Canviem d'esport. El Villar Agarenc s'ha solidaritzat amb la Fundació Vicente Ferrer i ha aconseguit recaptar prop de 1.500 euros en un torneig de caire benèfic que s'ha fet a la nostra ciutat. Més de 40 persones han participat en aquesta competició. La sala Strict Pool de Terrassa va acollir diumenge el primer torneig benèfic clàssic Nineball de Villar Americà, organitzat per Tenbol Tour Barcelona i l'ABAP, l'Associació de Billar Americà de Barcelona. Hi van participar prop d'una quarantena de jugadors de totes les edats i procedents de diferents punts de Catalunya. La competició pretenia recaptar diners per la Fundació Vicente Ferrer a través de les inscripcions dels participants i dels donatius. En total es van recollir 540 euros de les inscripcions i 950 més de la fila zero, sumant un total de 1.490 euros per a aquesta ONG.
El guanyador del torneig va ser el gironí José Castillo, que en la final va derrotar per 5-3 el barceloní David Simón. La modalitat disputada era la doble cau europeu i passava ronda qui arribava a les 5 partides guanyades en cada set. Castillo es va emportar el guardó com a campió i tots els participants van rebre un obsequi per la seva contribució en aquesta causa solidària. Villares Escardívol i la mateixa Strictpool Terrassa van col·laborar en l'organització d'aquest esdeveniment que tindrà continuïtat més endavant. De fet, la mateixa Salagarenca serà l'escenari el proper 22 de gener de la tercera prova de la Ten Ball Tour Barcelona, amb la presència d'alguns dels millors jugadors catalans. Diversos establiments de la ciutat tornen a impulsar les cistelles de productes de proximitat i de temporada amb el calendari gastronòmic en la seva 5a edició. Es tracta d'un treball amb el qual es vol donar valor a la gastronomia, als productes i als productors locals i també donar impuls al sector primari. Els productors de la comarca són els protagonistes del calendari gastronòmic del 2023 que promociona la gastronomia de qualitat i proximitat al Vallès Occidental. A banda de marcar-nos els dies i els mesos de l'any, aquest calendari té el valor afegit de ser una guia per identificar els productes, els establiments i les activitats singulars de la terrassa gastronòmica. Entre les imatges que il·lustren els 12 mesos de l'any hi trobem un ramat del Turó de les Nou Cabres a Can Bogunyà, un camp de faves a la Biomasia de Can Oliveró, cereals ecològics de Can Arnella i una instantània de la verema de la vinya a Can Morral del Molí, entre d'altres. Perquè es pugui, doncs, la gent, els terrassencs, no? puguin ser conscients, doncs, que a Terrassa, als afores de Terrassa, doncs, hi ha producció i hi ha pagesos, no? Amb aquesta idea, doncs, hem fet que surti gent. El calendari serveix per saber a cada mes quins són els productes de temporada i de proximitat i quins restaurants els cuinen. L'objectiu és aquest, posar en valor els productes i els productors i productores locals, aconseguir que totes les terres que tenim a l'entorn de Terrassa estiguin en producció, que els productors i productores es puguin guanyar la vida fent aquell producte i que venguin els seus productes en els nostres mercats, les nostres botigues, que arriben als nostres restaurants i a les nostres cases. El calendari està editat per l'Ajuntament de Terrassa amb la col·laboració de la Fundació Terrassenca Sant Galderic, del Gremi d'Hostaleria i el suport de productors i elaboradors de Terrassa Gastronòmica, així com del Consell Comarcal. Se n'ha fet una tirada de 2.000 exemplars que es poden aconseguir als mercats municipals i a l'Oficina de Turisme. La FAC Cultural de Terrassa ha presentat la nova temporada d'espectacles i exposicions que s'allargarà fins al mes de juny de l'any vinent. Com sempre, hi ha de tot, des de dansa fins tributs musicals per a tots els públics. La Factoria Cultural de Terrassa presenta 25 espectacles per a la pròxima temporada de primavera que s'allargarà fins al mes de juny. A banda dels ballets de Lausanne i el Ballet Nacional de Cuba dins de la programació de dansa, destaquen els espectacles familiars, el teatre, els concerts i tributs pensats per a tots els gustos i per a una gran varietat de públic. A Arts Escèniques pensem en tots els públics, pensem en totes les edats, pensem en totes les disciplines, pensem d'omplir, a més de dansa, música, familiars, tributs, una varietat gran d'espectacles, doncs, per arribar a tothom. Entre les propostes cal destacar el Circ de l'Any de la companyia Tub d'Assaig o els concerts familiars de Tadeo Jones i d'Amari Gelabert. També les millors sinfonies de Disney en un únic concert o els nous espectacles del Mac Lari, de l'actor televisiu Peyu o l'Oreneta, l'èxit protagonitzat per Emma Viladasau. Una variada oferta teatral per superar el 70% de mitjana d'ocupació que s'ha assolit aquesta temporada. Tancarem el 2022 amb més de 35.000 espectadors. I algú més que destacable, superant el 70% de mitjana d'ocupació en els espectacles que fem. Això ens fa estar contents. No vol dir que diguem que hem assolit el nostre repte, perquè veníem d'unes xifres abans de la pandèmia, doncs, superiors. També cal recordar el nou gènere teatral dels tributs a grans grups o bandes musicals. El repetit homenatge a ABBA, que torna aquesta temporada amb renovat espectacle, hi haurà dos tributs dedicats a les bandes de Pink Floyd i Dire Straits. Ho deixem aquí, amb aquesta informació tanquem l'informatiu de Canal Terrassa. Gràcies per acompanyar-nos. Tornem demà. Bona tarda.